Imatge de germanor pels carrers de Tarragona amb motiu de la cercavila dels 30 anys de la banda Unió Musical. La BUM va celebrar les 3 dècades de vida unint el talent dels membres històrics de l'entitat i dels actuals. En total, prop de 120 músics que van desfilar des de la plaça Imperial Tarracó fins al Camp de Mar, passant per la Rambla Nova i la plaça Corsini. La trobada va ser tot un èxit. Aprofitant l'ocasió dels 30 anys, doncs, comptar amb molta gent que és història de la banda, que sense ells segurament no seríem on són. Jo m'esperava que fos més complicat, però la veritat és que ha funcionat molt bé, molt bé, molt bé. Pensa que hi ha gent que fa temps que no toca l'instrument. Les emocions van estar a flor de pell durant el recorregut musical, ja que va suposar el retrobament amb vells amics i sensacions oblidades. Jo quan estava allà al mercat hi ha hagut un moment que estava a punt de plorar. Retrobades inesperades i moltes emocions. Sí, sí, tant i tant, perquè és que, a més, gent que ja ni pensaves que havien passat per la banda, no? Et venen moltes ganes de tornar a tocar, sí. De tornar a passar estones, a fer assajos interminables els divendres, no? Viatges, festes... Sí. El punt culminant de la celebració va ser la inauguració del monòlit commemoratiu dels 30 anys als Jardins del Camp de Mart, obra del membre de la banda Ramon Llop. Vam començar amb una proposta de fer un petit format, amb una inscripció commemorativa, i al final, a poc a poc, vam anar motivant, vam anar creixent el projecte i vam acabar amb el que ha quedat, amb un monòlit d'un metre d'alçada. El programa dels 30 anys de la BUM encara guarda algunes sorpreses d'aquí a finals d'any. La pròxima gran cita de la banda, però, serà el ja tradicional concert de Santa Tecla.